Des del canal de comunicació digital d'Alzira volem expressar el nostre més sincer agraïment i reconeixement a Vicent Fàbregues per la seva dedicació i lideratge durant més de 14 anys com a president de la Junta de Germandats i Cofradies de la Setmana Santa d'Alzira. Després de 14 anys de lideratge exemplar al capdavant de la Setmana Santa d'Alzira, has decidit per un pas al costat, deixant un llegat que estic segur que perdurarà en el temps. La teua dedicació indiscutible durant aquests 7 mandats consecutius ha sigut verdaderament admirable. Hem de celebrar que tu has encapçalat esdeveniments destacats, com ha sigut la Tamborada Nacional del 2013, la Trobada Nacional de Cofradies en el 2015 i la Trobada de Jóvens en el 2019. Hem presenciat, junt a tu, transformacions notables que han marcat una fita en la història de la nostra ciutat. La instauració de la Junta Jove de la Germandat de Cofradies d'Alzira i la consolidació de la Tamborada són només 2 exemples dels teus incansables esforços per a enfortir les nostres tradicions i valors. Gràcies, Vicent, per la teua visió i lideratge. Has aconseguit el reconeixement internacional amb la declaració de la Tamborada com a Patrimoni Immaterial de la Humanitat per la UNESCO. Este logro és un testimoni del teu treball i la teua dedicació. En este moment volem expressar-te la nostra més profunda admiració i agraïment per el treball realitzat, com te dia, en estos 14 anys. La teua influència estat segur que perdurarà en cada tambor que sone i en cada pas que donem durant la Setmana Santa i un poquet més allà. Te desitgem el millor en els teus futurs projectes i esperem que el teu llegat, com te dia, continue inspirant a les generacions venideres. Sols podem dir-te, Vicent, moltes gràcies per tot l'esforç i per la teua dedicació al poble d'Alzira.